Aquesta informadora explica als passatgers les línies de la nova xarxa de bus que entren en funcionament el dilluns 15 de setembre. Concretament, se n'implementen dues de verticals, la B15 i la B27, que recorren els trams des de Vall d'Hebron fins a la Barceloneta i des de Canyelles fins a Passeig Marítim. I dues d'horitzontals, l'H14 i l'H16, que uneixen el paral·lel amb Sant Adrià i el passeig de la Zona Franca amb el Fòrum. D'aquestes, tres són de nova creació i la quarta, l'H16, n'és una ampliació. La majoria substitueixen línies convencionals que ara fan el mateix recorregut i que deixaran de circular. Aquests nous eixos sumen més de 42 quilòmetres i compten amb 235 parades. Amb aquesta implementació, la nova xarxa de bus ja tindrà 13 línies en funcionament i transportarà uns 220.000 viatgers diaris. Els usuaris d'aquestes línies de nova xarxa estan més satisfets que els de la resta de línies, que volen i que ens diuen que els agradaria que això es anés implementant, que valoren aquesta, la facilitat d'ús, no?, que tenen aquestes línies, una certa intuïció a l'hora de fer-les servir amb aquest disseny que hem fet a l'hora de fer-les, intentar fer-les ben rectilínies. Un disseny que converteix el transport públic de la ciutat en una xarxa integrada, més eficient, útil i comprensible. Les 13 línies circulen amb intervals d'entre 5 i 8 minuts des de les 7 del matí fins a les 9 del vespre.